El català estàndard o normatiu es va fonamentar en la gramàtica catalana de Pompeu Fabra, que fou adoptada com normativa de manera oficial per l'Institut d'Estudis Catalans. Aquest institut, l'any 1913, publicà les normes ortogràfiques que principalment va elaborar el mateix Pompeu. El 1932 es va publicar el Diccionari General de la Llengua Catalana. Més tard, es va preparar el Diccionari Oficial de l'Institut d'Estudis Catalans i la seva convenció, segons he llegit, es pot resumir en exclusió d'arcaïsmes i dialectalismes de difícil admissió per part dels parlants. Previsió de bandejament dels mots que amb el temps perdeixin vigència. No admissió de mots forasters manllevats d'altres llengües que substituïssin els propis del català o bé que impossibilitessin crear-ne de nous. I quart, la incorporació de mots tècnics prèviament catalanitzats d'origen grecollatí i de categoria universal. Això pels mots científics i tècnics. Així és que era evident que si nosaltres érem els catalans dels arcaïsmes i dialectalismes i ells els parlants que difícilment els admetrien, la nostra parla tenia tots els números per ser llançada a la trituradora de l'oblit. I per si quedava alguna paraula per esborrar, amb el segon article ja s'ocuparien de que tal paraula perdés la vigència en la parla per poder-la bandejar. És que ens tenien ràbia, ens tenen mania, pensava jo. En el Diccionari General de la Llengua Catalana de Pompeu Fabra de l'any 1932, a la frase explicativa del mot castellanitzar, llegim: el català de Barcelona s'havia castellanitzat enormement. Aquesta frase és mantinguda després de més de 60 anys en el Diccionari de la Llengua Catalana de l'Institut d'Estudis Catalans i la Gran Enciclopèdia Catalana. En les edicions dels anys 1995 i 1998, respectivament, canvien el mot enormement per molt. Era evident que hi havia problemes amb els castellanismes, però amb el nostre propi català. Eren els castellanismes l'excusa per uniformitzar i blanquejar el pretès nou català estàndard? A més, jo em preguntava com nosaltres havíem arribat a parlar tan malament, segons aquelles eminències. Per sort, l'any 2001 es va inaugurar la Biblioteca Pere Calders, aquí on som ara, i aquí vaig descobrir l'Alcubemoll, el Diccionari Català Valencià Balear i l'Onomasticon Cataloniari de Joan Coromines. I també vaig tenir accés a treballs d'Antoni Griera, de Joan Ben, Xavier Llunavall, Enric Segó, de Joan Amades, Firmo Ferrer o Pep Vila, entre molts altres. Amics meus, resulta que totes aquestes paraules inacceptables que dèiem ja estaven recollides en aquests dos monumentals diccionaris i en molt altres llibres. Així és que, de parlar malament, res de res. Aquest descobriment que recolzava la nostra manera de dir em va reconfortar anímicament. Però aquests dos grans diccionaris, joies de la nostra llengua, s'havien donat per relíquies antiquades davant el nou català. La nostra parla estava condemnada. Evidentment, ara, a anys vista, l'escletxina practicada contra la nostra manera de dir es mostra en la més crua realitat. I no és que durant aquests anys s'hagin fet desaparèixer les paraules que han tingut a bé catalogar com a dialectals. També s'han carregat per la cara les normatives, o sigui, les que estan incloses en enciclopèdies i diccionaris estàndards catalans, però que es veu que no són d'ús propi del paisatge i les eminències de la capital. Així que de la mà d'ensenyament i dels mitjans de comunicació, s'han anat canviant les paraules normatives més properes a la nostra parla per les estàndards foranes. Així doncs, un dèiem guilla, ara és guineu. Ho dèiem síndria, ara és síndria. Nuc, ara és nus. Lleixa, ara és prestatge. L'espàrgol, ara és espàrrec. Les escarxofes, carxofes. En grota s'ha de protegir perquè això durarà 2 dies. Però, o però, ara comença a ser però, n'hi ha que sents per la ràdio, però, parlant en català, diuen però. Els greixons ara són llardons. Això que els talls llardons es cuinen amb una greixonera. No hi ha cap misteriosa llardonera. No, no. La cribilla, típica de l'Empordà segons el Diccionari Català Valencià Balear, ara és turmell. Tom i turmell.
tot i tenint en compte que en el turmell hi ha l'os clavillar, no hi ha cap os turmellà. Però un altre que ens l'ha fotut, clavada és. O sigui, ara tots hem dit, el turmell, que mai de la puta vida s'havia dit aquí el turmell, sempre havia sigut la clivilla, perquè he fet lideisme, clavilla, clivilla, hi ha l'os clavillar a dintre, però bueno, ara és turmell. Els futbolistes es torcen el turmell, no es torceixen, es torcen el turmell, totes aquestes coses que ens han fotut. Ara no ens afoguem, ara ens ofeguem. No estosseguem, ara tossim. La fred ara és el fred. La secada ara és sequera. Embrutir és embrutar, regantellar és regalimar. Empreonar ara és coellar. I el llor ara és el llorer. Què vols fer? La molleda del pa ara és la molla. Què vols fer? Les monges de taronja són grills. L'anglà és aglà. La forcadella és tisoreta i el cel roent ara és rogent. La fresa ara és sempre soroll, encara que algú faci fresa. Sempre soroll. Lo gros o grossa ara sempre és gran. Fins i tot he sentit fer servir gran per fort o forta. Diu, tenia unes punxades al ventre molt grans. Tenir o agafar per cap d'inxa ara és fer bullying. Sí, aquesta és anglesa. Això que les eminències lingüístiques deien que no admetrien molts d'altres llengües que substituïssin el mot català. O és que les primeres espases de l'Institut d'Estudis Catalans no la coneixien. Agafar per cap d'inxa, tota la vida és això que ara es veu ara per la tele que agafen mania dels nanos, que els hi fan bullying, o com els hi vulguis dir, és tenir o agafar per cap d'inxa, es havia dit sempre abans que arribessin tota aquesta gent tan fina. Abans ja es feia bullying, t'agafaven per cap d'inxa, et feien tot el que es fa ara que en diuen bullying. Joguet ara és sempre joguina. Com sempre, nosaltres perdem una paraula i riquesa lingüística, ja que aquí es deia un joguet de l'objecte en si i de joguina quan alguna cosa era de construcció senzilla. Joguet de joguina. Ara, joguina i joguet. A Figueres hi ha un museu del joguet. Esperem que es mantingui el nom per molts anys, però és que encara no se n'han adonat. Quan el vegin... Tomata sembla que aguanta. Em penso que és perquè ens fa vergonya els que tenim certa edat de dir tomàquet. Però li queda una generació. I de la Carlota no li queda res. Perquè també s'ha de dir que nosaltres, com a poble espoliat lingüísticament, hem sigut i som uns veïns que, a part de ser molt crèduls, som molt oïdors de les ordenances de la capital. No fos que quedessin malament, no fos que se'ns veiés com a vilatans ignorants de la normativitat catalana de la llengua. Què hi voleu fer? No hi ha més sec que el que no hi vol veure.